Last selection in the ball game does never get a pass. Not appreciated, just his friend. Barcelona és una ciutat que acull moltes cultures alternatives. Una d'elles és el hardcore, un estil de música que per a algunes persones representa una manera de viure. L'origen d'aquesta subcultura es remunta a finals dels 70 amb el punk britànic. Is that it's nauseating, disgusting, degrading, ghastly, sleazy, prurient, voyeuristic, and generally nauseating. I think that just about covers it, as far as I'm concerned. I think most of these groups would be vastly improved by sudden death. The worst of the punk rock groups, I suppose, currently are the Sex Pistols. They are unbelievably nauseating. They are the antithesis of humankind. I would like to see somebody dig a very, very large, exceedingly deep hole and drop the whole bloody lot down it. You know, I think the whole world would be vastly improved by their total and utter non-existence. Les reaccions socials que va comportar el sorgiment del punk, abanderat pels Sex Pistols, van ser contradictòries. Els sectors més conservadors veien aquest nou estil com un atac a la condició humana. Tot i això, les influències del punk van estendre's per tot el món. El hardcore n'és un exemple. És el bressol de la subcultura hardcoreta. NoFX és considerat el grup pioner d'aquest estil musical. Encara que el contingut de les seves lletres és, en moltes ocasions, reivindicatiu, el seu sorgiment no va generar tanta controvèrsia social com el precursor. El gran boom va ser durant els anys 90. No només als Estats Units es feia hardcore, ja que, a mitjans dels 90, van sorgir a Europa molts grups que van optar per potenciar aquest nou estil. Un exemple clar és Millencolin. D'altra banda, Barcelona també va ser una de les ciutats productores de hardcore. Subterranean Kids i Cornflakes van ser-ne els precursors. Hardcore, en general, la idea platònica de hardcore, i no el hardcore aplicat aquí, per mi era això, o sigui, agafar tot el que és el punk, entendre'l, matxacar-lo i intentar donar dues solucions que el punk no donava, només creava un corpus ideològic, intentar buscar-li dues solucions que el temps ha demostrat que eren marratxada. Per tant, molt important, molt bones intencions i tal. I llavors, musicalment, el hardcore, bueno, em sembla que... És un importantíssim, perquè han sortit grups com Fugazi, dels quals
probablement tots els grups de post-rock avui dia han escoltat Fugazi abans o surten a l'ús de hardcore, perquè els nous grups de country alternatiu tots formaven bandes de punk en aquells moments, i bueno, la manera d'entendre el rock amb el sentit ampli de la paraula que va donar el hardcore ha sigut superútil, perquè avui hi hagi tota l'alternativa i inclús l'alternativa a l'alternativa. A veure, la bateria és ràpida. Ràpida, què vol dir? Doblant el pen, en plan... Sí, molt ràpida. Les guitarres van seguint la bateria, si no gaire ràpides, però van seguint la bateria, i el que, el, com ho he dit abans, el toc característic és que la veu no va seguint la bateria, sinó va a mig temps. No sé si m'explico. La bateria va doblant temps i la veu és com... M'explico? Sí, que dona un toc molt melòdic, saps? Que no hi és estrany. No, no, no. Encara que sigui hardcore, tampoc és estrany. La cultura hardcore ha estat sempre relacionada amb l'skate, tant pel que fa a l'estètica com a la música. Tot i això, ens hem adonat que actualment això no passa. I vesteixes sempre així amb pantalons amples i tot, o només quan fas skate? No, sempre, tota la vida, bueno, sempre he vestit així. Sí. Però és més còmode i tot per... Sí, suposo, no sé, és que tampoc he vestit mai amb pantalons estrets i això, sempre fa molts anys que vesteixo així, no sé. I t'identifiques amb alguna ideologia? No. Quina música escoltes? De tot una mica. Música antiga, música Beatles, Jackson 5, Marvin Gaye, de tot una mica. Creus que és el mateix un hardcoreta que un skater? No. Per què no? Perquè, no sé, un skater és una persona normal com una altra, que no té quina música escoltant, i l'únic que passa és que, com un jugador de futbol, no escolta cadascú la seva música que li agrada. ¿Y viste siempre así o es solo cuando haces skate porque es más cómodo? No, yo siempre he vestido así, desde que era chiquitillo, ahí que tenía 12 así, todos íbamos así con pantalones anchos, ahí vio modas y eso, pero siempre más o menos igual. ¿Te identificas con alguna ideología? No, yo mis propias leyes más o menos. ¿Qué música escuchas? Pues de todo un poco, flamenco me gusta mucho, después rumba, movidas así, después también hip hop, más de fuera. Y hardcore pues había escuchado pero más para atrás, ¿sabes? Y también tuve una poquilla así cuando era más jovencillo, con 15 años, que escuchábamos más funky y sociedad alcohólica también, y más grupillos así, ¿no? Pero que nunca me centraba ahí mucho por la música, ¿sabes? Sino más bien escuchar la música que me ha motivado para patinar, ¿sabes? ¿Tú crees que para ser hardcore has de vestir de alguna manera determinada? ¿Que es una moda, que se está pasando a moda? Sobre todo aquí a Barcelona. ¿Qué piensas? Bueno, yo... Fa molts anys, precisament, vaig tenir una mica... Jo seguia més o menys el mundillo hardcore fa anys i em vaig cansar d'ell en el moment en què em vaig adonar que hi havia molt més de moda i de roba i de bambes i de Quicksilver i d'Airwalk i de tot això que no pas de música o d'esprit, no? Perquè sí, sempre hi ha una roba associada, però bueno, vull dir... També és bastant lliure, no? Diguem que normalment la indumentària hardcore és inversament proporcional a vegades al veritable esprit per molta gent, no? I també correspon molt a edat, és a dir, a una edat més jove sí que es porten molt els pantacats amples i les bambes de skate i tot això, i quan la gent es va fent més gran, doncs l'estètica va variant. Però sí, sempre hi ha hagut... El prototipus de hardcore seria això, pantalons amples, bambes de skate, jersei de caputxes, samarretes, i cabell curtet, sense gaires barbotes, ni piercings, ni mogudes. Creus que hi ha alguna droga relacionada amb el hardcore? Home, jo crec que no. Si una droga així relacionada, no. Que la penya em prengui o no és una altra cosa. Però si és relacionat, no. Tu, per exemple, associaries algun tipus de droga al hardcore? No, al revés.
hi ha moltíssims sectors de la culturilla hardcore que al revés, el que propugnen és una vida lliure d'alcohol, de drogues, de tabac. És el sector straight edge, que es diu, no? Que ells consideren que l'essència de la persona no ha de ser controlada o desvirtuada a través de substàncies artificials, etc, etc, i són una mica puristes en aquest sentit, no? I segurament hi haurà gent que propugnarà que hi hagi drogues o que les consumirà, però no és un corrent típicament hardcore. Diguem que una actitud típicament hardcore és el straight edge, no? És el no consumir coses rares. És a dir, que llavors hi ha gent que viu al hardcore com es podia viure al rock and roll, amb les seves variants, fa molts anys, que era un estil de vida. Exacte, sí, sí. Un estil de vida que per molta gent passa per ser vegetarià o... això, no consumir drogues, el tenir una vida políticament activa d'esquerres... Això, sí, són coses típiques de tota la cultura hardcore, que no vol dir que tothom les faci seves, no? Però sí. So, and what is to be a straight edge? For me, straight edge means not doing drugs. I don't drink, I don't smoke, I don't do any drugs. For a lot of people, it's not eating meat also. You know, it's whatever. It's basically not being under the influence of any drugs. That's what it means for me. So it's a way of life? For sure. Related with the music, do you think it's... Yeah, it's 100% related with music. It's 100% 100% from Straight Edge Hardcore. La principal distracció dels aficionats al hardcore és anar a concerts, ja que són escassos els llocs on es pot gaudir d'aquesta música. I'm posing on the sidewalk, here's where I'm working at night. They're also working at night, they know I've known it all along. They want me. Vam tenir l'oportunitat de parlar amb els Young Death Neighbor, una de les bandes més conegudes del hardcore europeu. Abans del seu concert a la Sala Bàscula de Barcelona, vam compartir amb nosaltres la seva visió d'aquest estil i del que rep. So for you, punk rock, hardcore, if you had to find hardcore, what's hardcore for you, you know? Nothing really idealistic or anything. It's just like being together and making music we like, and the music is more important than the message or whatever, to me. Yeah, because if I define hardcore, there's most of the guys who are involved in hardcore do have a certain point of view in life. Yeah, for them it's sort of a way of life, and with all the norms and values who come with it. And from, yeah, music-wise, yeah, I don't know. Loud music? Loud and fast. Loud and fast. Angry music. Well, not always angry. Can also be angry. It's like everything that is called hardcore or punk rock or even metalcore and stuff like that. That's what I call hardcore. Yes.